us donem la benvinguda a l'infern. L'espectacle és a punt de començar. Per respecte als artistes i al públic, però sobretot als artistes, us preguem que desconnecteu els vostres telèfons mòbils i altres aparells electrònics. En cas de no fer-ho, sereu vexats públicament. Us recordem que no es poden fer fotografies ni enregistraments sense prèvia autorització. Esperem que gaudiu de l'espectacle, però en cas contrari, com que no heu pagat entrada, que us donguin. De Vilafranca del Penedés será el encargado de protagonizar el pregón de las fiestas de San Raimundo. Según las últimas informaciones, Su Alteza Diabólica ya tiene preparada la mayor parte de su discurso que... A la luz de la cámara se abre ante nosotros un escalofriante universo. Esta estrella de David preside la chimenea, donde aún quedan restos de fuego. Hola familia, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo programa de Bricomanía. Ha llegado el veranito, hace calor y hemos recibido un montón de cartas vuestras en las cuales nos solicitáis la posibilidad de ver si en Bricomanía podemos construir una piscina. Pues bien, hemos ido al mercado y hay una gran variedad de piscinas que podemos encontrar con distintas formas. Ja va! Aixeca el cul, home! Portes tot el dia sense fotre brot. Jo de menjar males coses. Val veure una casa com l'infern que no sol es monti. Quin pregó? No fotis. És ara quan haig de fotre el sermó? No he fotut res. No ho diguis, això, que no veus que tothom està pendent de tu. I aquí davant hi ha els que et van contractar. Hola, macos, què tal? Són els 6 de la coordinadora, Què tal, com esteu? Bé? Tingueu paciència que d'aquí una estona ja es podrem acabar. Pues sí, la veritat, no he fotut res. La vida que hi ha és molt complicada, sabeu? Sí. Vau ser vosaltres que em vau trucar. Vau dir que sortíssim aquí, que fotéssim el pallasso. Però clar, això té un preu, sabeu? Mira, tenim música en directe i tot, Quin nivell! Bueno, després ho arreglem, no patiu. I és que això de les festes de Sant Raimundo, què voleu que us digui? Una mica descafeinades, no? Com unes festes de segona, vaja. Perquè tradició, tampoc n'hi ha. El programa, res.
demostra que aquestes festes són una mica puges són els 6 de maig. Ja no sé d'on no se'l trec, però està en forma la tornada. Hola, què tal? Una mica cagadet. No sé, us queda molt. Ara segur que esteu pensant al moment que us vam trucar. Qui haguem fotut ara? Però que esteu sonats! Que com se us acut trucar els diables perquè féssim el pregó? Però què voleu? Que us destrossem les festes? Si voleu que seguim amb el haureu d'acceptar la nostra condició. No mireu aquest document, sí? Aquest document és el que vam firmar ara fa 2 mesos allà a l'escorxador, del contracte. El ball de diables de Vilafranca es compromet a fer el pregó de les festes d'hivern, bla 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 bla. Que el veieu? Això és impreponent. No vaig vestit de diable. Ara, aquests són els nous. Opció 1. 150.000 euros per avançat, 600.000 més a pagar en 6 còmodes terminis, en 6 mesos a una talla del 17,5%. Ah, i el cop als diables durant totes les festes. O l'opció 2. Aviso als 30 diables que treguin tot l'arsenal pirotècnic preparat per avui, que no petarem perquè plou, i que l'hem fot al teatre en plan todos son llames, i sortim d'aquí acusats d'un homicidi intencionat de més de 300 persones. Què? Què fotem ara? Sabeu què? Us dono les opcions, us doneu pensat, Ja, si de cas. I saps què? Com que tampoc us veig gaire convençuts, potser us anem a criticar. Vinga, va. Va, comencem. David Martí. Tota la seva experiència en aquestes festes és organitzar la festa tracte de les festes de l'any passat. Romeu encara flipa ara. Roberto Arias, ex-diable de Batirana. Mira, tio. Has tingut sort. Has tingut sort. Amb tu no em posaré gaire, total, per la gent que et coneix aquí.